A partir de dilluns vinent, dia 1 de juny, les zones blaves i verdes a Granollers i la zona vermella a Canovelles tornen a entrar en funcionament. Des del mes de març, que l'Ajuntament de Granollers va deixar fora de servei els aparcaments de zona blava i àrea verda que hi ha a la ciutat. D'aquesta manera, els ciutadans no havien de pagar per estacionar en aquests espais. La tornada en funcionament, tant de la zona blava com de l'àrea verda, respon a l'entrada a la fase 1 de desconfinament i a la major rotació de vehicles arran de l'obertura dels comerços i l'obertura de terrasses, de bars i restaurants. En el cas de Canovelles, també torna a entrar en funcionament la zona vermella, situada a una desena de carrers del centre del poble, que es troben prop de zones comercials o d'equipaments. En aquest cas, l'Ajuntament ha informat que a partir del 8 de juny es començaran a sancionar aquells vehicles que no compleixin amb la normativa.